Departament d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda... A l'Auditori de l'Edifici del Sucre de Vic, que és on aquest matí arrencava la segona edició del BIT, el Congrés de la Bioeconomia, la Innovació i la Tecnologia. Una edició que torna a desplegar-se coincidint amb el mercat del RAM amb un objectiu: impulsar la transformació del sector primari perquè la producció d'aliments sigui més eficient, saludable i respectuosa amb el medi ambient. No hi ha faltat la consellera d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural, Teresa Jordà, que en el marc del Congrés ha presentat el Pla del Biogàs a Catalunya 2023-2030, una estratègia que comptarà amb una inversió inicial de 25 milions d'euros i que, a banda de valoritzar les dejeccions ramaderes i els residus orgànics per obtenir biogàs, es fixa tres grans objectius. Creiem que al final aquest pla aconsegueix sumar tres bondats per nosaltres claus i molt importants. La primera, ajuda que el sector primari doncs també entri en la transició energètica. De fet, que el sector primari falqui, es falqui en aquesta transició energètica que sens dubte ens ocupa i evidentment la necessitem fer des de tots els punts de vista. Segona, també pensem que és una finestra de competitivitat pel propi sector ramader. I tercera, una altra falca per nosaltres segurament més invisible però molt important, que és també la cohesió territorial, que és una de les potes del departament. Però evidentment fer més competitiu el nostre sector ens ajuda molt a la cohesió territorial també. L'objectiu del pla és establir les bases per assolir l'objectiu de generar 1,1 terawatt hora anual de biogàs l'any 2030. Per aconseguir-ho s'estima que caldrà impulsar la creació de 90 plantes de generació i aprofitament de biogàs. D'entrada, la posada en marxa de l'estratègia se centrarà en dos grans aspectes: promoure noves instal·lacions de biogàs en explotacions ramaderes i facilitar que les plantes que generin biometà puguin connectar-se a la xarxa de distribució de gas perquè el puguin evacuar i comercialitzar. A nivell de proporció, i també per les dades que tenim actualment, hi ha diferents línies. Una d'elles, considerem aproximadament en percentatges que el 60% acabaran transformant aquest biogàs a biometà perquè requereix d'un tractament específic que es diu upgrading, i aquest 60% més o menys pensem que es connectaran a la xarxa. El 40% restant doncs segurament faran temes de cogeneració, que ara ja n'hi ha moltes de les que hi ha ara, de fet, n'hi ha molt poques connectades a la xarxa. La majoria utilitzen el que és l'energia tèrmica o l'energia elèctrica. La segona edició del BIT s'allargarà fins demà divendres. Entre avui i demà, pel Congrés hi prendran part més d'una quarantena de ponents. Les ponències es complementen amb l'espai Bitexpo, una zona expositiva que agrupa empreses i entitats relacionades amb el sector del biogàs.